Què tal, com esteu? Us saludem des de Torredembarra, una nova edició del concurs de castells. Castellers del Riberal, que aprovaran el 3 de 7, Catalunya Nord, avui representada també en aquesta jornada. Riberal, Castellers del Riberal en pantalla, Catalunya Nord. Aquests són els Castellers del Riberal, ja els tenim aquí col·locats. Són rapidets, molt bé el Castellers del Riberal. Ara Riberal a punt de carregar el 3 de 7, sí! Riberal, des de Baó, des de la Catalunya Nord. 4 de 7 amb l'agulla. A la dreta, Castellers del Riberal en un batibull de gralles, amb un refilar d'aquells que marquen ara que s'encavalca l'enxaneta per coronar la part del 4 dels Castellers del Riberal. Està treballadíssim. Castellers del Riberal que ja tret l'enxaneta. Ai, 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 que es trenca. Estan al límit. Sortida de dosos. Si salven això, si salven això, si salven això, si salven això, i ho salven!